Va ràpid, Joana. Bon dia, senyores i senyors. Hem preparat un reportatge per vosaltres, Bodés, en Esteve, com us dirà com és l'Ajuntament. Hola, avui vos ensenyaré un parell de coses sobre l'Ajuntament. Per exemple, el campanar es va fundar el 1954, el segon després de l'Església. A vos passa amb en Pere Joan. Ara ja us diré com és l'Ajuntament per de dins. Aquí hi ha l'estadística. Després, allà dalt, n'hi ha els despatxos. I allà n'hi ha registres. Ara vos passo amb en Pere. Aquí, a l'Ajuntament, qualsevol persona es pot empadronar. Tu te pots fer un DNI o qualsevol cosa parescuda.